Hola. Hola. El primer ratll meu i bueno, ha anat com ha anat. Hem entrat una mica passats una curva, no hi havia marge d'error i hem volcat. Ja n'he corregut uns quants ratllis, però de tant en tant toca. Sí, no? Estem bé, la següent a tornar-hi. Sígueme, vamos, aquí en Callejeros. ¿Estás grabando o no? Ah, vale. Es pequeñito y es muy feo, ¿eh? Es fácil de... Luis Ángel, ¿has visto el Pau? Y está el coche aquí del Pau. Primera cursa de Focus. El tercer? Tercer, un cotxe que et permet moltíssim i, hòstia, m'he disfrutat moltíssim amb ell, m'ho he passat molt bé. Segons. Déu-n'hi-do, era un tram d'aquells guapos. La segona passada ja em semblava de terra, pràcticament, i bueno, unes baixades brutal i molt guapo. Hem disfrutat molt. Llàstima que el primer hem sortit una mica dormits. I des del seient de la Por? No, Por amb el Raül Poqueta. Era el primer rally que fèiem junts i havíem de veure com ens trobàvem, i un segon lloc a la primera carrera és estupendo. M'han dit que heu guanyat, però l'any passat conduïa un, ara condueix l'altre. L'any passat portava ja el cotxe, aquest any em toca a mi, vam fer això, un any cada un, com els dos volem conduir, mai havíem fet res, ni de copilot ni de pilot. L'any passat va fer ell, aquest any he fet jo i ha sigut el primer cop que feia asfalt i millor impossible. Ell va guanyar l'any passat també el d'asfalt. Com va el canvi d'anar pilotant a passar a copilot? Al principi em feia por, perquè, hòstia, que no tens els pedals ni el volant. El que té el volant sempre et porta a fer la confiança, però bé, mola. El tram molt guapo, hi havia zones lentes, molt revirades, i després hi havia zones ràpides i havies de tirar. Feia por una mica, però t'hi tiraves i quan passaves molt guapo. Bueno, la primera, clar, jo no havia fet res mai, no he fet res mai d'asfalt i hem fet un bon temps, però ha sigut destroyer. Anàvem que 3 o 4 cops no hem sortit de miracle i després el segon, parlant amb ell, hem dit, va, calmem una mica, no buscar traçada, i la veritat és que ha sigut un canvi molt bo, perquè traçant bé hem baixat una mica el temps, 3 segons, i després l'última passada encara hem baixat més. Que es nota moltíssim, el que és el pneumàtic, una passada. Entra molt fort i encara amargar-li una mica més i dius, hòstia, què m'he passat? I el cotxe entra en vols i la veritat que supercontents del pneumàtic, sí. Bueno, van molt bé. El casco el tinc marcat, de la barra, de vegades d'algun batxe o alguna cosa el tinc marcat, però bueno, bé, ens adaptem i ja està. Contentíssim. Sí. Molt guapo i molt contents. Molt guapo. Molta rivalitat i, hòstia, ha estat molt xulo. Hem disfrutat.